La plaça Redona de València es trobava al centre geomètric de la ciutat quan la van construir. El Clot, plaça Nova, Circular, de la Regència, plaça del Cid i plaça Redona. N'han sigut molts els noms que al llarg de la seva història va rebre este curiós racó del centre de València. Dissenyada per Salvador Escrig Melcior l'any 1837 a un espai urbà vinculat des d'antic al xicotet comerç i en particular a la venda de peix i de carn, avui en dia remodelada i amb la cara ben neta, és punt obligatori per a comprar puntilles, randes, manteleries, elements tèxtils per a la llar. Allí és habitual veure dones elaborant precioses randes de boixets, unes imatges que provoquen que el temps es detinga observant una tradició manual que, per desgràcia, a poc es va perdent. I en eixe marc incomparable, com se sol dir als grans events, ens vam trobar Elena Bastidas, cap de llista per València al Congrés dels Diputats pel Partit Popular. Persona, personatge i política, i no sabem quin dels tres aspectes està per damunt dels altres. També dona casolana, molt valenciana i també molt fallera. Pues estem en Elena Bastidas, del Partit Popular, candidata de València al Congrés dels Diputats. Elena, gràcies per donar-nos uns minuts del teu temps. Quin lloc més bonic que has triat de València? Per què t'agrada aquesta plaça? Bueno, primer jo donar-vos les gràcies a vosaltres que me doneu la possibilitat des de 12 Televisió per a que puga estar compartint encara que siga uns minuts i bueno, en un marc absolutament meravellós com esta plaça Redona, que des de la seva rehabilitació no l'ha visitat tant com jo haguera volgut. Jo soc d'Alzira, no vinc tot el que voldria a València, però si n'hi ha una part de València que té molt d'encant, i és precisament la part antiga, la part històrica, està molt proper de la plaça de la Reina, de la Mare de Déu, i bueno, pues este costum que tenim dels pobles, no, de vindre a València, a la capital, passar per la plaça Redona per a poder saludar a la Mare de Déu, pues és algo que jo des de ben menuda ha tingut aquesta tradició i aquesta costum. Elena, la tònica que jo vull per a les entrevistes que estic fent als candidats polítics és traure més que el personatge polític, la persona. Aleshores vaig a fer-te unes preguntes un poc personals. Si tingueren que buscar a Elena Bastidas un dia que tu digues me'n vaig a València des d'Alzira i vaig a perdre'm per València, on t'haurien de buscar a València? Bueno, en estos moments jo crec que me perdria en primer lloc per el casc històric de València. Jo crec que tenim una sort importantíssima de tindre un patrimoni cultural, històric, tan impressionant com tenim en València. A vegades ens fixem molt en el que ens ofereixen, en el que tenen en qualsevol punt d'Espanya o inclús d'Europa o del món, sense tindre en compte o descuidar moltes vegades lo impressionant del patrimoni que tenim els valencians. Per tant, jo crec que si tinguera que perdre en algun moment per València, segurament que estaria per algun carrer disfrutant d'esta meravella que és el centre històric de València. Elena, tu tens la impressió en la teua carrera com a política de que la gent que te coneix i que te vota o que no te vota, a qui coneix més? A Elena Bastidas política o Elena Bastidas persona? Bueno, possiblement per la meva etapa vinculada al Alzira, en la que el component personal és molt determinant a vegades per a votar a un partit o en altre. Tots coneguem casos de persones d'ideologies d'esquerres, han pogut votar a una persona de centre, liberal, com soy jo, del Partit Popular en Alzira. Per tant, aquesta és la primera experiència que tindré, que pot ser que me voten alguna persona o algunes persones per la marca, altres persones perquè també me poden conèixer per la meva vinculació al municipalisme en els últims anys, però jo crec que ojalà pogueren també conèixer la immensa majoria de les persones a la persona d'Elena, encara que no tant a la política, per a poder descobrir que més enllà d'una cara coneguda o com pot ser la meva trajectòria política, n'hi ha una persona sensible, vinculada als municipis, compromesa en la seva terra, en la seva gent. Ojalà pogueren tindre totes les persones aquesta oportunitat i jo també de conèixer-les a tots. Agarrant aquesta valoració que has fet, aquest raonament, com te fa més goig ser votada? Com a persona o com a política? Jo crec que com a persona que estima la seva terra. Jo soc una persona profundament valenciana, soc d'Alzira, soc de la Ribera Alta, m'agrada la meva llengua, m'agrada la meva terra, m'agrada tot el potencial que tenim els valencians. I m'agradaria que me votaren per ser una dona. És la primera vegada que el Partit Popular presenta una dona per la circumscripció de València, per ser una dona compromesa i vinculada a la terra, que ama profundament les seues tradicions i la seva història i que pensen que és la millor manera de poder defendre els interessos valencians és votant a Elena Bastidas. Escoltant-te, has incidit molt del tema de la dona, una dona a la primera volta
N'hi ha hagut algun problema o algun comentari o com s'ha desenvolupat el tema per a que n'hi hagi una dona com a cap de llista del Partit Popular? Perquè no és l'habitual. No, però tampoc és habitual que tinguem una presidenta, com és en el cas del Partit Popular, en la que és la primera dona presidenta d'un gran partit, com és Isabel Bonig, secretària general, i jo una candidata com a dona. Per tant, jo crec que queda a la vista que el meu partit no és partidari ni molt menys de les quotes, això ho dic sempre a l'esquerra. Nosaltres des del PP, les dones directament entrem a liderar el projecte polític. És el cas d'Isabel, és el cas de la meva persona i tantes dones que conformen la candidatura, les diferents candidatures al Congrés i Senat de qualsevol província de València. Som un partit en el que creu en els valors, en els mèrits, en les capacitats i per tant jo crec que les dones tenen que estar en un puesto primordial. M'has parlat d'Isabel Bonig. El nostre programa va de festes, però tinc que fer-te una pregunta personal. Puc fer-la? Per supost. Poc fastidiada. Vale. L'anterior president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, Alberto Fabra, ara li ha agarrat el relleu Isabel Bonig. No n'hi ha hagut molt de canvi d'una persona, ho dic en tot el respecte, de cara als mitjans de comunicació, passiva, correcta, més curt que més llarg. Isabel Bonig és com una mascleta, és, diguem-ne, i salvant les distàncies, la Mònica Oltra del PP. Bueno, Isabel és una persona que també procedeix d'un municipi com jo, un municipi intermig, d'una Vall d'Uixot de 35.000, 36.000 habitants, i per tant és una dona també molt pegada a la terra. Visceral. Molt pegada a la terra i que és de veres que té un caràcter vehement, apassionat. Li agrada molt el que fa i li agrada molt defendre els interessos dels valencians. No és una pose. No, en absolut. És una persona vehement, és que tenim la sort d'estar al seu costat. Jo que ara estic en el seu equip de direcció, tinc la sort de capçalar la candidatura, treballe diàriament pràcticament en ella i t'hi puc dir que és una persona vehement, d'unes conviccions molt fermes i que creu en el que diu i creu en les valencians i en les seues possibilitats. Per tant, el que vegeu i el que l'opinió pública pot veure d'ella... És la persona, no el personatge. És una persona, insistís, vehement, apassionada i en tot i en cada una de les coses que ella fa impregna en aquesta passió i en aquest amor que té per la seva terra. Curiositat aclarida. Anem a parlar de festes. Tu eres una dona que exercix de valenciana, vens d'una terra que és la segona potència fallera després de València, que és Alzira. Vaig a fer-te una correcció perquè si no el meu poble me mataran. A veure. Si tinguérem en compte la ràtio comissions falleres, número d'habitants, Alzira seria la primera potència en falles. Sou interès turístic nacional. Per a quan l'internacional? Bueno, en això estem. Celebrarem ara fa 10 anys la seva declaració i jo crec que tenim la sort de tindre dues festes d'interès turístic nacional, la Setmana Santa i les falles. Els docels. Els docels estem encara en tràmit de bé d'interès cultural. Saps que encara no han anat a veure-los? Pues en place quedaràs convidat ara mateixa per a poder visitar dimecres sant en mi i en tota la corporació i en tots els invitants de l'Ajuntament d'Alzira per a que pugues comprovar en primera persona aquesta autèntica meravella que fa diferent la Setmana Santa d'Alzira de la resta en tots els meus respectes. Però si tenim un element diferenciador de la Setmana Santa és precisament els nostres docents. Jo tinc molt de carinyo, molt d'estima als fallers d'Alzira. Jo vaig ser mantenidor d'Adela Giner Pellicer, no me'n recordo l'any, era Pere Grande encara, socialista. Serien el 90 molt. 96-97, crec recordar. Estava jo encara en Canal 9. I saps que tinc la medalla d'argent de la ciutat i la d'or de la Junta Local Fallera. Parlant de falles, si tingueres el poder de canviar alguna cosa de cara a les falles d'Alzira o de València, li falta alguna cosa o li sobra alguna cosa a la festa fallera? Jo crec que és de veres que jo que he tingut la sort de ser durant molts anys fallera, jo vaig ser inclús fallera major d'Alzira, era molt xicoteta, en l'any 80 va ser fallera major infantil d'Alzira. De quina falla? De la falla del Mercat. Hombre, el Mercat, una falla de secció especial, categoria especial. La falla del meu barri i la del meu cor, perquè encara que no s'exigís de fallera i en la meva etapa d'alcaldessa tenia que ser evidentment neutral, però una sempre té el seu coret en la seva falla de menuda. Jo vaig començar de fallera en 5 anys i ho vaig deixar en 20 i alguna cosa, vaig estar estudiant oposicions i ja ho vaig deixar aparcat.
I és de veres que quan una té la possibilitat o una té la possibilitat de valorar-ho des de dins i des de fora, és de veres que mos sona amb molta visceralitat, no? Com les fallers i les falleres defenen el món de les falles. Això és que no canviaries res. Jo crec que no, perquè només una persona que pot comparar-ho, perquè està dins i és fora, s'entén la passió, l'entrega, la visceralitat en moltes ocasions en el que se defèn el món de les falles. Jo he presenciat discussions entre germans, familiars, amics, per si una falla o un premi otorgat a una falla era o no mereixedor del primer premi, però discussions sèries. Sí. I el que no ha aconseguit les falles, bueno, les falles i el futbol, no? a la part, però jo crec que no ha aconseguit res més en este món. Per tant, és de veres que a vegades significa molta visceralitat, molta passió, però això no pot entendre-ho el que ha estat també dins i pot també respectar-ho i entendre quan està fora. No sé si tens elements de judici per a parlar de la següent pregunta que vaig a fer-te, que ens adreça a València, a la Festa Fallera de València, i la candidatura de la Festa de les Falles com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. D'acord? Se ho mereix? Estem en això? Bueno, jo crec que no solament les falles de València, te tinc que dir en honor a la veritat que les falles d'Alzira, que és falla més que centenària, també estem immersos en aquesta declaració de patrimoni de la humanitat, com també estem en el tema de la tamborada, que som juntament en Alcora, i estem votant també a patrimoni immaterial de la humanitat, però és de veres que les falles de València, junta en 4 de falles de la província de València, estem optant a aquesta declaració. Això seria un revulsiu des del punt de vista turístic impressionant, extraordinari. Si n'hi ha alguna cosa que maneja el turisme i l'economia dels valencians, és un puesto molt important el tema de les falles, en el qual això ens donaria una projecció internacional i mundial impressionant i que reforçaria un aspecte tan important per a nosaltres com és el turisme. Te poso en un compromís si te demane que em facis una valoració sobre l'actual equip de govern de l'Ajuntament de València, regidoria de festes, Pere Fuset, canvi de l'anterior corporació, de l'anterior president de Junta Central Fallera a l'actual. Bueno, la veritat és que pareix que no han començat en bon peu. Jo, per lo que sé, puc llegir en els fallers que conec de València, alguns són del meu partit i altres no són del meu partit, és de veres que ha tingut unes decisions que no s'entenen, no? Perquè han sigut tradicions, han sigut històrics, per exemple el tema dels poemes, no? De l'Horrat Penat i algunes coses que no se tenen necessitat de crear problemes en una cosa que ha funcionat bé històricament, les falles, no? Que són al final soberanes, tenen el seu òrgan de direcció. No és perquè són de compromís i no... No, Segur? Jo, si ho fan bé, però en el meu poble, per exemple, la gent de compromís no és molt fallera. Sempre s'han queixat molt del tema dels ruïdos, del tema de les molèsties als veïns, i jo parlo de lo que conec, que és el meu territori, però sí en València crec que s'estan prenent decisions en el món de les falles sense respectar l'autonomia del món de les falles, que jo crec que és per a mi primordial. Jo sempre ho he fet en el meu poble i jo crec que així el tripartito tindria que també seguir aquest model i aquest patró, i crec que no val la pena crear fronts, crear problemes on les coses funcionen, i crec que el senyor Fuset està creant i obrint fronts que per a mi és innecessari. Coneixes la resta de festes de la Comunitat Valenciana? Has estat en Fogueres o la Madalena de Castelló? Ha estat en Fogueres, ha estat en... Tu has passat bé? Jo soc algantí, eh? Ah, sí. A veure què dius. Ha estat molt bé i a més ara s'han estetat... Me vas a disculpar que sempre resculisc al meu poble, Alzira, però és de veres que tinc la sort de que la Veïa del Foc, que mai havia vingut a Alzira, a la presentació de les falleres Malxors, estan venint en els últims anys, algo que a mi personalment m'ompli de satisfacció, perquè crec que és una festa molt bonica, que n'hi ha que visitar per a poder parlar en coneixement, perquè uno quan ho veu des de fora de la televisió, en els mitjos, ho veu d'una manera, però quan està allí present, no? En aquest despliegue impressionant, crec que val la pena conèixer-los. Per tant, és algo que m'ha possibilitat estretxar encara més els llaços entre Alzira i Alacant i que, bueno, per a mi és una sort tindre aquesta riquesa turística, festiva, cultural, com tenim els valencians. Anem a endinsar-nos ja en temes un poc més polítics. A mi m'agrada molt el que havíem comentat al principi, deslligar de la imatge del polític i conèixer més a la persona. Elena Bastidas, el seu dia rere dia, se lleva de damunt el tratge de política quan està fent la compra, quan està en casa, quan està parlant de falles, o tu portes sempre damunt el tratge de política? Deslliguen un personatge, el personatge de la persona? Jo sempre he sigut una persona molt natural i molt transparent. Les que me coneixen de la meva trajectòria en el meu municipi saben que jo soc el que se veu, soc el que n'hi ha, i que per tant
bueno, per la meva condició d'alcaldessa, he estat 12 anys en Alzira, possiblement ha sigut alcaldessa les 24 hores del dia, perquè me n'anava... Això no és esgotador? Bueno, pues si te ho agarres en deportivitat, jo crec que és algo curiós, no? Estàs en Mercadona, mira ara que te veig, lo de la frase mira que te veig és algo molt típic, no? I ha tingut la circumstància, l'oportunitat de poder en els anys d'alcaldia en Alzira exercir precisament perquè al final els alcaldes som els representants o responsables públics que estem més a prop del ciutadà. Per tant, jo sempre soc i assegut el que n'hi ha, el que veu, i que no puc deslligar a la política de la persona perquè jo soc en els meus defectes, en les meves virtuts, soc el que ara estàs veient, el que els espectadors que estiguen mirant aquest programa poden veure, per a bé o per a mal, però soc sempre persona per damunt de política. Què és el que defensarà Elena Bastidas a Madrid? T'aplegaràs a la disciplina de partit o pots tindre la llibertat de que eixa Elena Bastidas que jo estic coneguent, vehement, propera, valenciana, puga decidir això m'agrada, això no m'agrada? Què és el que defensaràs a Madrid? El més important és canviar el model de financiació. En això esteu tots els partits d'acord? Estem d'acord. El que passa que altres no votaven ni estaven en la mateixa posició que estàvem nosaltres en ara. Vull recordar quan Alberto Fabra era president de la Generalitat que quan nosaltres estiguem, inclús el Rajoy en el govern d'Espanya, reclamàvem un nou model de financiació i n'hi havia partits com pot ser PSOE, com pot ser Compromís, que no estaven al costat del Partit Popular. Si ara estan en la nostra postura, benvinguts siguen i tinguem una veu única per a defendre els interessos, en definitiva, dels valencians. Jo crec que tenim que anar en una veu, tots els valencians, per a defendre i canviar aquest model que se va aprovar en l'any 2009 per un govern socialista i que se té que revertir necessàriament per a poder tindre algo que ens pertoca i que mereixem els valencians. Una financiació adequada, una financiació justa, que portem reivindicant molts anys i que puga comptar en aquests 5 milions d'habitants que som en l'actualitat els valencians i que ens venen negant sistemàticament en els últims 6 anys. Aleshores, estàs d'acord en la proposta de Ximo Puig de demanar que se torni enrere els pressupostos generals de l'Estat per a cobrir aquesta infrafinanciació de la Comunitat Valenciana? Jo crec que Ximo Puig ha comès un error garrafal. Estem en campanya electoral, jo crec que ell vol marcar territori, les enquestes donen a Compromís possiblement un resultat molt millor que el seu partit, que és el Partit Socialista, i que per tant té que marcar d'alguna manera un lideratge polític que evidentment no té. Si algú sabem és que ens dediquem a la cosa pública és que si n'hi ha alguna persona o algun partit que governa en la Generalitat això és Compromís Podemos, i que per tant jo crec que és obedeix més a un recaet o a un missatge intern de cara a la seva coalició de govern que més de cara als valencians. No és de rebut el que puga plantejar o vulgui plantejar un recurs contenciós, un recurs d'inconstitucionalitat en contra del govern d'Espanya. Això és d'una deslleialtat, jo crec que assombrosa, impressionant, i que només se pot entendre en clau política interna i perquè estem en unes eleccions electorals. Però que no tinga duda ningú problema Ximo Puig ni ningú partit polític, que jo sóc una persona molt peleona, mai he recibit una ordre, mai, i porto molts anys en el meu ajuntament, de ningú tipus, de ningú dirigent del meu partit, per dir-me en cada moment què és el que tenia... Estàs deslliçant la idea de que a lo millor pot arribar un moment en el que entren en conflicte els teus ideals i la disciplina de partit? No, perquè precisament Mariano Rajoy, que està visitant molt sovint la nostra comunitat en els últims temps, ja ha dit públicament, s'ha compromès públicament, que una de les coses que m'emprendrà quan s'inici la nova legislatura del 2016 serà reformar aquest model de financiació per als valencians. Ho ha dit públicament, no solament Montoro, publicant totes les balances, tota la infrafinanciació que tenim els valencians, sinó el propi president del govern, que ara en aquests moments és candidat a la reelecció, però ja ho ha dit públicament, ho han dit des del PP de la Comunitat Valenciana, i que per tant ara el que pertoca és que tots els grups que venim de València, de la circunscripció de València, puguem tindre una única veu per a reclamar, siga el govern que siga, que serà del PP, però siga el govern que siga, després de les urnes, després del dia 20, puguem tindre aquesta financiació necessària, merescuda, imprescindible per a poder sobreviure en aquesta comunitat. Em crida molt l'atenció la teua fermesa i la teua fidelitat als teus caps. Dius, el govern serà el del PP gràcies a Ciutadans?
Bueno, això n'hi haurà que veure, si tenim que dependre de grups ciutadans, jo crec que estem més a prop, no?, del Partit Socialista, no n'hi ha més que veure, no?, com estan votant en Andalucía, recolzant-los a pesar de lo que està passant en Andalusia, la comunitat té més desocupació, en el cas de corrupció tan flagrant com és el cas dels ERES. Jo crec que el senyor Rivera no pot ser la solució per als valencians quan ha reconegut públicament que no és la Comunitat Valenciana la pitjor financiada d'Espanya. Per tant, no pot aportar ninguna solució als valencians quan no reconeix la major. No pot ser que done o aporte solucions a Mariano Rajoy quan està negant el més primordial per als valencians, que és la seva infrafinanciació. Elena, dos idees amb tot el meu respecte. No és massa arriscat parlar de corrupció d'altres partits quan tots sabem que al Partit Popular també n'hi ha un percentatge prou significatiu de casos de corrupció. I la segona idea, Ciudadanos no és la marca blanca del PP? Per la primera qüestió, el tema de la corrupció, jo crec que, evidentment, si algú mos ha... Perquè la gent, Sí, no, sí, estem d'acord. La gent està molt cansada. Si algo mos ha avergonyit als del PP són els casos de corrupció que lamentablement han enturbiat aquesta imatge que s'ha volgut donar per part d'alguns també del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Jo crec que en el Partit Popular en aquests anys han fet totes les reformes, més que ninguna de regeneració democràtica, que en tota l'etapa democràtica. Han modificat la llei de financiació dels partits polítics, han fet també totes les reformes legislatives encaminades en dos objectius, per sintetitzar-te. Uno és que el que la faça la pague, i el que roba té que tornar fins a l'últim cèntim d'euro. Aquestes són les dues premisses, els dos objectius de totes les reformes legislatives empreses per al Partit Popular. Dit el qual, és de veres que ens avergonyís i han demanat disculpes, han demanat perdó per aquests casos, que insistís, els que més ens preocupa, els que més ens avergonyís són a nosaltres, els del PP. I la segona... Compromís. Marca blanca del PP. La segona qüestió és que jo crec... Alguna reunió amagada, anem a crear una marca afín a nosaltres per si no eixim votats que tinguem els mateixos interessos? Jo crec que tots... Te parle de Vox Populi. El que vulgui votar al Partit Popular, que no s'enganyen. Té que votar al Partit Popular. Ciudadanos ni ha sigut ni serà la marca blanca del PP, ni molt menys, ni ha que veure els resultats, el balanç, ni ha que veure també aquesta coalició que està funcionant d'una manera evident i pública en Andalusia, donant-li suport a uns pressupostos, també en uns casos de corrupció molt importants i tenint una vara de medir en Andalusia completament diferent a la resta d'autonomies on també se dona un apoyo extern, com pot ser Múrcia, com pot ser la Comunitat de Madrid. No s'està tractant de la mateixa manera. I això evidencia que el Partit Compromís està molt més a prop del Partit Socialista que, evidentment, del Partit Popular. I un únic dato també, no pot ser tampoc la marca blanca. N'hi ha que recordar que Ciudadanos va estar en les eleccions europees en un partit d'extrema dreta com era Libertas. Per tant, no poden donar tampoc lliçons de centralitat perquè ahí està la història, i la història de les eleccions anant en un partit d'extrema dreta com és Libertas. No la tinc en el guió, però te la tinc que fer. No tindria més poder estant al capdavant, estant a punt d'entrar en una dinàmica electoral tan polaritzada, tan diversificada com aquestes eleccions, no tindria més poder o més potència el PP amb Soraya que no amb Rajoy, que potser pateix desgaste? Jo crec que Rajoy n'hi ha que conèixer-lo. Jo he tingut també la sort de coincidir estos dies en ell i és una persona que en la distància curta guanya moltíssim. Ja, però no se pot permetre el luxe d'arribar a la distància curta a tota la gent que el va votar. Desgraciadament, ojalà, no? Bueno, jo crec que ha tingut ara, per exemple, en el tema El programa de Bertín? El programa de Bertín, que crec que és una anècdota, també ha costat i ha donat una imatge més real de lo que és Mariano Rajoy. Mariano Rajoy no ho va tindre fàcil perquè va tindre que lidiar en una situació molt complicada. Però Mariano Rajoy no anirà a un debat i anirà a Soraya Sáenz. Bueno, anirà Mariano Rajoy a un debat que sempre han protagonitzat els presidents de govern. És que tenim que veure també un poc la història per saber que tots els presidents de govern que han optat a la reelecció només ha debatit en el principal partit de l'oposició. Felipe González, José María Aznar, José Luis Rodríguez Zapatero i Mariano Rajoy. Només el president de govern ha debatit en el màxim líder de l'oposició. I, a més, aquest debat, a quatre, que s'està ficant de moda, no entenc que un debat a quatre en meres encuestes o sondejos electorals. És que Ciudadanos i Podemos
no s'han presentat mai a les eleccions. Bueno, però són potències en alça. Bueno, però de moment no són res. Ara per ara. Ara són només enquestes, són datos d'unes enquestes, però la realitat és que en el Congrés dels Diputats no tenen cap representació i s'està discriminant sistemàticament a dos grups, entre ells valencians, que n'hi ha valencians com és UPyD i com és Esquerra Unida, que són, i en aquest moment tenen representació parlamentària i no estan acudint. I jo sé si té que debatir o se debatixen tots o només els dos principals partits d'aquest país. Estem acabant. Torna'm a contestar-me o matisa'm més, que no m'ha quedat clar. No seria millor Soraya? No, jo crec que, sincerament, Soraya és una grandíssima... Una dona jove, una dona que té... Temps sabrà, Temps sabrà perquè... Ui, estàs adelantant-me alguna cosa? No, perquè jo crec que en el futur, ara Mariano Rajoy va ser el president del govern, però jo crec que Soraya ha fet un extraordinari paper de número 2 i ella mateixa ho va reconèixer públicament, que ella està en el projecte del PP per ajudar a Mariano Rajoy. Això és un dato molt important per a quan algú està quasi dels mitjans de comunicació, el cubre, si podria ser una successora, i per què no? Però en aquests moments és impensable. Tenim el principal i el millor candidat que se pot tindre, una persona en experiència, que ha demostrat que en el pitjor de les situacions, en un país al borde de la quiebra, de la ruptura, del col·lapse financer, ha revertit una situació de destrucció, d'anar a l'abisme, a un país que està en creixement, que està reconegut per totes les institucions internacionals i que està generant ocupació, que és el més important i el que més ens preocupa. I que, per tant, tenim un líder en experiència, un líder que coneix, a més, l'àmbit de l'administració en el sentit ample de la paraula, i altres, per contra, arriben sense cap tipus d'experiència. Elena, moltíssimes gràcies. Vaig a dir-te dues coses. La primera, desitjar-te sort. Moltes gràcies. I la segona, el que diu ma mare, qui isca, qui ho faça bé. Això és el més important, segur que sí. Gràcies, Elena. Moltíssimes gràcies a vosaltres.